El 1987 es va constituir a Terrassa l'Associació ALBA, una entitat sense ànim de lucre amb l'objectiu de contribuir a la prevenció, tractament i reinserció de les persones afectades per drogodependències. Una de les característiques de l'associació és que tracten tot tipus d'addiccions, ja siguin de substàncies o bé de conductes addictives, com pot ser l'addicció al joc. Des de la seva fundació, ALBA ha tractat a més de 8.500 usuaris, amb un notable creixement durant l'últim any. El servei pioner d'ALBA és la seva unitat de crisi. Únic a tot l'Estat, és un servei d'ingrés de curta estada per drogodependents que es troben en situació de crisi. El 2015 es van atendre gairebé 300 pacients. En un principi, ells quan accedeixen a la unitat de crisi, accedeixen a través d'una preinscripció del seu psiquiatre de referència. Aquest psiquiatre normalment és el psiquiatre del cas, de la referència. Llavors, durant aquests 7 dies que està la persona aquí, se li fa un pla de sortida i teòricament, normalment i habitualment, el que fa aquest pla de sortida és el psiquiatre juntament amb el treballador social del cas. En aquesta unitat de crisi és una unitat on l'ambient no és tan hospitalari com podríem parlar d'un hospital, sinó és un ambient més social, on hi ha professionals sanitaris, hi ha el seu psiquiatre, hi ha infermers, hi ha auxiliars de clínica, hi ha monitors, hi ha psicòlegs, i el que fan és que els ajuden durant aquests 7 dies a deixar aquest consum. I se'ls fa un pla d'acollida per quan surten poder retornar a casa o una comunitat terapèutica o un centre de dia. Un dels objectius d'ALBA és la inserció laboral dels seus usuaris. Durant l'últim any es van inserir una cinquantena de persones amb diferents projectes, com el de neteja de rieres a Terrassa. Des del 2008, l'associació té un conveni amb la Fundació CaixaBank del programa Incorpora, un acord imprescindible per tal de poder tenir més projectes d'inserció laboral i fer-ne un seguiment. La inclusió dels usuaris d'ALBA al món laboral és d'alta importància perquè aquests puguin tenir una vida normalitzada i saludable. Ens desplacem a Mossenoms, on ALBA té un equip de professionals treballant amb l'enderrocament de barraques en mal estat i neteja de la riera de la Font de les Canyes. Doncs aquí hi havia un poblat on hi havia horts, on hi havia gent que hi vivia i tot, i que es van desallotjar, i l'Ajuntament va decidir enrunar-ho tot perquè no s'hi tornés. I llavors la nostra feina ha sigut desballestar les construccions que hi havia i separar el material, apilar-lo i per poder-ho reciclar tot el que es pugui. En un principi una persona es pot donar compte de que té un problema, té una addicció, sigui el tipus d'addicció que sigui, quan no pot deixar de dependre d'aquella cosa. Per exemple, si tu no pots passar un dia sense beure vi, possiblement t'has de replantejar que tinguis algun problema. En tema de conducta, igual. O sigui, si tu tens la necessitat, quan entres a un bar, de posar diners a una màquina, i a més no pots frenar, quan hi poses diners no pots frenar, sinó que tens la necessitat de tornar-hi a posar i de tornar-hi a posar, llavors és quan pots començar a pensar que tens un problema. Pues el paciente entra, o llama por teléfono, o viene por aquí, muchos vienen por el boca a boca, por otros pacientes o así, y vienen y piden una primera visita. Se les da una primera visita con una psicóloga o con un psicólogo, y es esa persona, o sea, la psicóloga es la que evalúa el caso y ve en qué momento de la enfermedad está, qué recursos dentro de los que tenemos en ALBA se adaptan mejor a su situación y entra dentro del programa. Normalmente empiezan por baja exigencia, se los evalúa un poco y pasan a los diferentes programas que tenemos en el centro. Venen tot tipus de persones que tenen o un problema d'addicció de substàncies o una conducta addictiva. Amb conducta addictiva podríem estar entenent, per exemple, ludopatia o addicció al sexe, per exemple, o addicció a una persona, podria passar. Que tens una dependència important
a la teva parella, o a un amic, o a la teva mare, per exemple. Tots els usuaris que venen aquí fan activitats terapèutiques i nosaltres el que fem és el suport individual. Les activitats sempre és en grup i nosaltres el que donem és doncs, aquesta part individual, que es treballen principalment doncs, aspectes molt més profunds, no? Molt més, amb molta més càrrega emocional, que amb un grup terapèutic no es treballa, o es treballa però d'un altre, amb un altre enfoc. Perquè nosaltres sempre parlem de substàncies, no englobem, o sigui, no classifiquem alcohol, cocaïna, heroïna, perquè el tractament és similar. Jo, la meva funció aquí en Alba és principalment dintre de dos grans grups. El programa d'alta exigència, que és el programa on estan lliure de drogues, que estan tots completament abstinent, i el programa judicial. El programa judicial serien aquells casos que estan complint aquí una causa, vale? O sigui que en comptes d'entrar a presó ho compleixen en un centre terapèutic, o també els casos que venen derivats de centre penitenciari, que venen aquí a complir pues, al final de la condemna. Normalment estan en tercer grau o secció oberta, o hi ha finalment llibertat condicional. El Pere està complint mesures penals substitutives, de manera que està complint una condemna sense entrar a un centre penitenciari. A Alba ajuda amb la neteja de la roba. Al principi, el noi que feia això tenia que fer una altra cosa i jo pues, em vaig dedicar a posar. Vaig demanar permís a un jutge, m'ho van concedir i ho estic fent aquí. Com aquí, podria haver sigut un altre lloc, no? Però ja que estem aquí, pues, aprofitem. I clar, necessitava un noi per fer això de les rentadores i a mi, pues, clar, per fer els dies, pues, ja em va bé. Depende del programa. Un programa de alta exigencia tiene muchas normas. No, la primera y la básica no pueden consumir. Hacen analíticas para confirmar que no están consumiendo. Y se les empiezan a exigir muchas cosas a nivel conductual, digamos. Una persona que está en baja exigencia casi no hay normas. La norma es no consumir dentro del centro, no traer droga dentro del centro y no bueno, la violencia física o verbal. O sigui, nosaltres el que fem és un tractament, inicialment fem la desintoxicació, vale? Es pot fer de manera ambulatòria o ingrés a la unitat de crisi, ja sigui a la nostra o bé a altres unitats de crisi, vale? O sigui, altres unitats on es fa la desintoxicació, i aquí al centre de dia principalment fem la deshabituació, que és la pèrdua de l'hàbit addictiu. Vale? La pèrdua, diguéssim, d'aquest hàbit que porta a un consum abusiu de substàncies. Nosaltres el que ho fem, doncs, ho fem a través principalment d'habilitats socials i sobretot prevenció de recaigudes. I també amb gestió, o sigui, en aprendre a gestionar el temps de lleure d'una manera saludable. Perquè moltes vegades, després de quan deixen de consumir, noten un buit, que no saben com ocupar el temps d'oci i nosaltres els anem orientant. O sigui, s'ha de treballar la pròpia addicció, la deshabituació d'aquesta i també treballar tota la xarxa social d'aquesta persona, val? I els recursos que té aquesta persona per afrontar aquesta deshabituació i que li duri en el temps. I en relacions a substàncies, també diria que hi ha hagut un canvi. Sí que hi ha sempre les bàsiques, no? Alcohol, cànnabis, heroïna, cocaïna, que són les principals, però sí que estan apareixent noves drogues, no? Drogues que són principalment fàrmacs, que la gent els utilitza com a droga, quan no ho és, que això el que fan és un abús d'ella. Sí que hi ha un augment de gent que passa moltes hores davant de l'ordenador, per exemple, o jugant a jocs de rol, o jugant a jocs de cotxes, o jugant a jocs de lluita, l'ordenador, la Wii, o qualsevol tipus de plataforma d'aquest tipus, o moltes vegades el que també ocasiona les noves tecnologies és l'addicció al sexe. No? Hi ha molta gent que passa moltes hores consumint pàgines web pornogràfiques. En uns moments on l'atur és estructural, on la joventut està desesperada, on no es troba feina, i la feina que es troba és de fotre's a plorar, lo raro és que aquí no ho tinguem ple de bot a bot.
Admetem addiccions tòxiques i cada vegada més addiccions no tòxiques, com seria, per exemple, addicció al joc, addicció a les compres, addiccions a videojocs... Moltes vegades estan pues, unides a addiccions tòxiques. Però hem tingut algun cas que és pur, diguéssim, amb addiccions no tòxiques, sobretot amb joc. Entre els joves es dona molt l'addicció al cànnabis, vale? I l'addicció als videojocs. S'ha donat molt sobretot el tema de les noves tecnologies, sí, perquè és una via d'evasió molt clara. El que ens estem trobant moltes vegades ara és sobretot l'esport, no? Que és una altra via d'evasió que la gent utilitza i moltes vegades utilitza doncs, posant-se metes que són molt poc realistes, no? L'Associació ALBA també té com a objectiu l'ajuda humanitària en l'àmbit internacional per resoldre o pal·liar les conseqüències que comporten la drogadicció i el VIH. És per això que el 2005 l'entitat es va desplaçar a Burkina Faso per dotar de diverses accions com cursos de formació o campanyes de prevenció de la sida. El 2015, ALBA va poder inserir laboralment a 60 persones i va portar a terme 23 campanyes de prevenció de la sida, amb una participació de gairebé 6.000 persones. ALBA és la primera associació que jo conec, no vol dir que no n'hi hagi més, que ha practicat allò d'ensenyar a pescar i no portis peix. A on? A Burkina Faso. A Burkina Faso, que com deus haver sentit a les notícies és com per no anar-hi, doncs nosaltres hi som. Val? Què hi ha allà? Hi ha una escola de costureres, a on nosaltres comprem màquines de cosir, tela, patrons, els ensenyem a fer patrons, perquè dissenyin els seus vestits d'acord amb els seus cànons d'estètica, cultura, etc. etc. L'Associació ALBA rep ajuda econòmica de l'administració pública local, autonòmica i nacional, així com aportacions privades, ja siguin a nivell personal o empresarial. Jo crec que les entitats públiques ens ajuden en el que poden. Evidentment, a mi seria molt senzill dir, ens ajuden poc. No, no, ens ajuden en el que poden. Jo estic molt agraït a l'Ajuntament, a la Generalitat, de que treuen els concursos i ens ajuden en una part que creuen que poden i que tenen diners per fer. Val? Hi ha gent que està pitjor que nosaltres, que no té de què menjar. És molt diferent l'ajut d'una entitat pública que va contra pressupost pur que una entitat privada que va contra beneficis. Treu uns diners dels beneficis i els posa en coses així. És fantàstic. Vull dir, jo, agraïts a tots. ALBA estrenarà una campanya contra la violència familiar. Les empreses i comerços que vulguin col·laborar es podran distingir amb un adhesiu que facilitarà l'associació. Què tenim? Si fem un ABC dels nostres recursos, tenim terapeutes, sociòlegs, treballadors socials. Això és el que necessitem per una campanya contra la violència de gènere. Volem aprofitar, ALBA, tot el know-how, com diuen els anglesos, que totes les nostres capacitats que estem desenvolupant ja amb tot el camp de les addiccions, no? Per portar-lo a la violència familiar. ALBA està dintre de Terrassa. Com a tal, i perquè hi ha altres associacions que es dediquen a això, tenim que parlar amb elles, estructurar com ho fem entre tots. Vam anar a l'Ajuntament i li vam dir, mira, anem a fer això. I ens van dir, podem fer algun retoc per acabar d'encaixar amb el que fa l'Ajuntament? Per supost. No tenim cap inconvenient. Al contrari, estem contents de poder entre tots muntar un paquet que contribueixi a una solució per aquesta lacra social, tal com he dit abans. Els que tinguin l'enganxina als comerços voldrà dir que estan adherits a la campanya. Hi ha diverses maneres de contribuir a la campanya. Llavors, això, depenent del tracte que tinguem amb l'empresa, amb el comerç, però serà això, ben bé, una visualització de que a Terrassa estem introduint aquesta campanya. No hem demanat diners a ningú. A cap entitat, ni Generalitat, ni
ni ajuntament. No, no, vam anar a l'Ajuntament i li vam dir: volem la teva bendició. No volem diners, almenys de moment, no sé més endavant. Per què? Perquè si és una lacra social, ha de ser la societat que reaccioni. És cert que cada vegada menys, ¿vale? Perquè com a mínim jo crec que la societat intenta evitar o cada vegada s'utilitza més les etiquetes. Però encara avui en dia hi ha molts mites i molts prejudicis, no? Normalment per pertànyer a un grup de per exemple, en persones de conducta addictiva, hi ha moltes vegades pues, cataloguen que són persones tal, són persones tal, són persones tal, i normalment amb qualitats negatives, que després no té res a veure, perquè nosaltres aquí dins tenim de totes les edats, de totes les classes socials, gent que està, pues, bueno, a nivell cultural i sobretot econòmic molt diferent. I després veiem que la problemàtica és exactament la mateixa, sobretot a nivell de càrrega emocional i problemàtica. O sigui, àrees que s'han afectat per la conducta addictiva normalment són les mateixes. L'associació ALBA es va fundar a Terrassa el 1987. S'adreça a totes les persones que tinguin problemes d'addicció. Es troben a la plaça Doctor Robert, al claustre de Sant Francesc. El seu telèfon és el 93 731 48 45 i la pàgina web www.aalba.org.